Davant l'actitud d'alguns ciutadans d'instal·lar-se en la queixa constant, n'hi ha d'altres que creuen que per canviar o millorar cal proposar, demanar, participar i dialogar. Amb tot el respecte pels homes de la meva família, però les dones de la meva família, la meva mare, la meva àvia, la meva besàvia, han estat, alguna encara viu, amb molta empenta. I això marca. Soc docent, soc professora de metal·lúrgia. Els referents que tenim són majoritàriament masculins. Si poses a Google enginyer o enginyera, si poses enginyer, la imatge que es veu és d'un home amb una imatge triomfadora i tal. Si poses enginyera, comença a sortir ara un model com molt, com t'ho diria, molt de model de cosmètica, però no una imatge tan real com quan poses enginyer en masculí. Això és, per mi, és simptomàtic de que encara fem massa diferència entre sexes o entre gènere per la professió. I això vol dir que encara és un món masclista, encara sí. M'han arribat veus que em deien la Thatcher, la dama de hierro. El fet que sigui la professora de metal·lúrgia, quan els meus companys homes feien la part més de plàstics o més d'uns materials més tous, i que els he marcat molt, doncs em van arribar veus que em deien això, la Thatcher, la Salant, i ja està, però bueno, suposo que és de carinyo. T'eduquen amb unes creences de que hi ha límits, i de que els límits no te'ls pots saltar. A mesura que avances veus que els límits o no hi són o te'ls poses tu. Però m'ho haguessin dit, no m'ho hagués cregut. No, ben segur que no. Ben segur que no. Jo he nascut a Sant Boi, tret d'aquests 3 dies, he estudiat a Sant Boi, a la Muntanyeta, a l'institut. Tota la meva vida, i la infantesa i l'adolescència, la vaig passar a Sant Boi. Quan vaig anar a la universitat i quan vaig tenir la primera feina i tal, i la segona, mai he treballat a Sant Boi, vaig distanciar-me de la ciutat. I vaig fer amics fora, feina fora. Vaig arribar al punt que un any vaig deixar el cotxe aparcat al lloc on havien de posar la Fira de la Puríssima i havia oblidat les festes majors del meu poble. Clar, el cotxe se'l va endur la grua. I quan dilluns vaig anar a buscar el cotxe i em trobo l'enganxina, el vaig al dipòsit a buscar-ho i em diuen, senyora, que hi havia la Puríssima. I jo dic, francament ni he pensat. I el policia em va mirar i em diu, i vostè és de Sant Boi de tota la vida? I dic, ui, no anem bé, no anem bé, se m'estan oblidant aquestes coses. L'any 94 vam rebre un missatge de l'aleshores alcalde Xavier Vila convidant-nos a participar en un procés participatiu. I vam anar a participar al Fòrum Ciutadà. Vaig retrobar els companys d'institut, companys de col·le, companys de colla. Era un constant, hola, què tal? I això em va agradar molt. I a partir d'aquí vaig decidir que participaria com fos, a qualsevol procés participatiu. Agenda 21, comissions ciutadanes, consells de medi ambient, Consell de la Dona, qualsevol activitat en la que hagi fet falta una participació ciutadana, per esport, el meu marit i jo hem anat. A mi m'ha servit molt per retrobar la ciutat, per retrobar la gent de la ciutat, per crear vincles i nexes i fer xarxa a la ciutat. Jo me n'adono que la gran quantitat de persones conegudes que tinc ara implicades a la ciutat no la tindria si no hagués estat per aquests processos participatius. Per tant, aquesta lectura en positiu la vull fer. Que una proposta que tu facis se la prenguin al peu de la lletra i es dugui a terme, de vegades sí i de vegades no. Si no dius el que vols, difícilment ningú farà el que tu vols que es faci. Per tant, en aquest sentit, la participació ciutadana és necessària i és útil. Si tu calles per tu, ningú et llegirà el pensament. La sensació de vegades d'haver perdut el temps també l'he tingut, Però, més que perdut el temps, d'haver invertit el temps. Sempre haurà servit per alguna cosa. Però, vaja, ho tornaria a fer. Si ho tornaria a fer vol dir que sí que ha servit. Va haver un intent fallit
d'haver fet una associació vinculada a l'antic Ateneu, però hem fet tard, s'ha caigut l'Ateneu i ja aquesta ja no l'hem fet. La primera associació a la que em vaig vincular i soc soci fundador és l'Associació d'Equilibri, l'Associació de Familiars i Amics de Malalts Mentals de Sant Boi. Aquesta associació fa uns anys, 6 anys aproximadament, el meu marit i jo i 10 persones més, units per un interès comú, que era que teníem persones al nostre entorn afectades d'una malaltia mental. Vam treballar conjunts, va ser una experiència maca i la vam tirar endavant. I fa uns 3 anys vam fundar Samet. Aquesta soc la secretària, segueixo tenint una implicació molt activa i estic molt satisfeta. Fem un servei molt humil a la societat i em desesperava molt quan un professor es jubilava pensar aquest senyor se'n va i tot el seu know-how se l'emporta ell aquí dintre, perquè és una generació que no ho ha escrit. Potser sí que ha fet un llibre, però la major part de la seva saviesa se l'emporta ell aquí i es perd. I aquestes persones tenen molt a dir encara i són una part d'expertesa que no ens podem perdre. Jo penso que les persones som sorprenents. Sempre en algun moment algú et sorprèn i et fa obrir els ulls i dir un dia, això. Les persones som sorprenents. La teva capacitat ets tu mateix. Els sostres de vidres o les barreres que parlàvem abans existeixen si tu les vols veure. Per complicada que sigui una situació, sempre hi ha una sortida, més fàcil o més complicada. Si tu vols sortir-te'n de debò, trobaràs la manera, trobaràs el suport, trobaràs, segur, segur. I també una manera de poder sortir és fent tu mateix un exercici de convertir una situació particular, problemàtica, un conflicte, en una oportunitat, o una oportunitat de creixement personal. I aleshores és quan pots mirar enrere i dir, veus, he après d'això. Més que la de la meva vida, la dels meus avantpassats, la de la meva besàvia i la meva àvia, per part de mare. Aquesta novel·la m'agradaria molt escriure-la i continuar amb les meves filles. Una illa deserta, per l'amor de Déu, i no pot ser a prop de la costa, que pugui tornar. Soc molt urbanita. Ui, m'emportaria a una ciutat. La soledat no sé si m'agradaria. Bé, m'emportaria una connexió permanent a internet. Això sí, per poder seguir la Champions. Això m'emportaria. M'emportaria un bon rebost, que no em faltés de res, no fumem aquí, que he d'anar enfilant-me els arbres. M'emportaria moltes coses per llegir, si tinc internet potser no caldria, i podria veure cinema. Segurament avui, amb una connexió permanent a internet i un bon rebost, en tindria prou. I el Miguel Bosé, m'emportaria el Miguel Bosé. Ostres, un desig seria que tothom pogués dir ho he aconseguit. Que la gent que conec poguessin dir sempre ho he aconseguit. Això, el que sigui, ho he aconseguit. Me n'he sortit. La Núria és un exemple de que cal que siguem emprenedors de la nostra pròpia vida i alhora corresponsables en fer de la nostra ciutat un lloc més amable i més humà. Com diu la Núria, sempre amb un somriure a la boca.